Hola, nois i noies. Benvinguts al centenari. Benvinguts a l'any Rodari. Sí, en Gianni Rodari, l'autor d'aquella pila tan immensa de llibres. Ei, que segur que en coneixeu algun, Les aventures d'en Sabeta? Gisolmino, el país dels mentiders? Tirallongues del cel i la terra? Els contes de la fantasia. Els contes per telèfon. Tant li fa perquè qualsevol d'ells us agradarà. Aquest any celebrem que fa 100 anys que va néixer. A on? A Omenya, un poblet del nord d'Itàlia. El seu pare era forner, però quan en Gianni tenia 10 anys va morir. Per això, amb la seva mare i els seus 2 germans, en Mario i en Cesare, se'n van anar a viure a Garibate. Allà en Gianni va estudiar i va aprendre a tocar el violí. Ei, que deuria ser molt llest, perquè a 17 anys ja era mestre. Amb ell no li va tocar anar a la guerra, però el seu germà Cesare sí, i això el va fer patir moltíssim. Potser per això es va apuntar al Partit Comunista i es va fer revolucionari. Ei, que com a mestre a l'escola també va ser revolucionari, Ho va capgirar tot. Ell deia que la lectura és un privilegi, no pas un deure. Va ser un gran fabricant de jocs de paraules i va crear el binomi fantàstic perquè tots pensem, inventem i creem grans històries. Us animeu a crear-ne una? Mireu quina llista he fet viatjant per casa amb els ulls ben oberts. Us ensenyo 3 coses que m'han agradat molt. Mireu, aquest barret, que qui se'l posa diu sempre la veritat. Aquest cistell, perquè m'ha semblat que era igual que el de la caputxeta groga. I aquest mirall, com el del conte de l'Alícia Capitomba. I també he apuntat penja-robes, calaixera, finestra, cortina, paraigües. És que en un moment la llista ha anat creixent. I això a l'espai més petit de casa, Us adoneu que sense moure'ns de casa tenim mobles, aparells, objectes que donen per fer 1001 històries i molt més, fins a l'infinit, com la catifa de l'Aladí o les sabatetes de la Ventafocs. Sovint, les històries més increïbles les tenim davant dels ulls. Això sí, les hem de saber veure. Us atreviu a escriure una història increïble? Ei, que ja tinc el títol! L'extraordinari viatge per casa meva. Per començar el viatge ens podem convertir en exploradors, en científics o en detectius, cadascú el que més li agradi. Hem de viatjar per casa amb la mirada dels científics, és a dir, mirant, observant, descobrint i apuntant tot el que veiem per casa. Es tracta de fer una llista ben llarga. Com més coses apuntem, més opcions tindrem. Un cop tenim la llista feta, hem de triar 2 o 3 objectes. I un cop els tinguem triats, tatxan! Emoció! Ja podem començar a pensar, imaginar, inventar una història com més divertida i esbojarrada, millor. Ei, però la cosa no s'acaba aquí, perquè després sempre l'hem d'escriure. I un cop escrita, amb tota mena de detalls, la podem explicar. Sí, explicar-la als avis, als pares, als germans, als cosins, als veïns, als amics, a les mascotes, a tothom que ens vulgui escoltar. Ai, i a mi també m'agradaria sentir-la. No vull acabar sense recordar-vos que estem a l'any Rodari, o sigui,
que, a part d'inventar, crear i imaginar històries, també les podeu llegir, sentir i explicar, perquè estic segura que el món del Rodari us fascinarà. Adéu.